Ara ja té 15 anys, però sempre l'ha trobat emocionant l'ambient de l'àgora, les converses, els debats, els crits. Sempre li ha agradat aturar-se i parar l'orella, i han acabat fer-se un tip de riure amb els comentaris de l'esclau que l'acompanya a tot arreu. Que l'acompanyava, més ben dit. Ara li diuen que ja és prou gran per sortir sol. Pensa que, si l'esclau pogués prendre la paraula, els deixaria tots amb un pam de nas. Si és més llest que la majoria d'amics del pare. Per més que ell mateix digui que no, que si fos llest, encara tindria casa seva. Potser sí. Potser va fent rabiar els déus, i per això li van enfonsar el vaixell. Però més d'un cop ha vist el pare parlant amb ell d'armador a armador. Qui és aquell home que el saluda de lluny? Ah, sí, un amic del pare, un dels convidats d'ahir. Cal tornar-li el somriure, doncs. Aixeca el cap i mira la façana de l'estoa, a l'altra banda de l'àgora. Quin goig que fa! Quan era petit, amb l'esclau repassava els números comptant les columnes dels pòrtics. Una, dues, tres... De sobte veu el pare, que amb la mà li fa «Afanya't!». Accelera el pas. Pensa en el que li deien ahir en el seu primer vespre a la sala dels homes. De debò es pot aprendre a fer diners? I com es fa per no fer enrabiar els déus? L'Àgora era la plaça major de les ciutats gregues i convergien l'activitat política i l'econòmica. Acollia l'estoa, l'equivalent d'una llotja o d'una cambra de comerç dels nostres temps. A Empúries, l'estoa era un edifici perpendicular al mar que tancava l'àgora pel nord. Tenia dues fileres de columnes. Els pòrtics que tancaven els altres tres costats de la plaça tenien una columnata senzilla, i tot plegat estava pintat de colors. Aquesta zona de la ciutat es va reformar a la mateixa època que la dels santuaris al segle II abans de Crist, en època hel·lenística, el període més pròsper de la ciutat. Potser una part d'aquella prosperitat es va gestar precisament a les dependències de l'estoa.